Un acte de protesta per un sector que mostra esgotament. És un esforç diari, cada dia. Cuidant del barri, al carrer. I entendre que tots els pals a la roda l'únic que fan és frenar-nos. No entenen que hi ha multitud de petits negocis, ja s'ha dit aquí, que si els hi treus la terrassa no poden subsistir, no poden tirar endavant. Perquè aquest negoci tan complicat no es transformi en un malson, necessitem que ens ajudeu. Que des del gremi continuarem lluitant no amb el que ja és anècdota que ja ha passat o està passant en aquest moment, sinó el que pot venir de futur. Per tant, tingueu molt clar que des d'aquesta casa tenim un equip fantàstic que lluitarà per fer que vosaltres tots tinguem una vida millor, almenys per l'esforç que fem, que no és de broma, el fem molt, molt seriosament. Tenim la sort de que ens acompanyen, diria que 23 dels 41 regidors del consistori. Hi ha una relació contínua on mostren proximitat, empatia respecte al sector. Ja ens agradaria que només un 1% de l'empatia que rebem per part dels grups municipals de l'oposició també el rebéssim del govern. En ells està la possibilitat de frenar aquest nou assetjament cap al sector de la restauració. En unes circumstàncies molt complicades. Probablement el sector que mou més economia de Barcelona. I compteu amb nosaltres per continuar tirant endavant aquesta ciutat. Tot el coratge, tota la força, tot l'ànim i que estem amb vosaltres. Quan arribes a una ciutat, veus les terrasses, et sents confortable. No? És un honor i un plaer, com deia el president, portar a terme una lluita a favor de la defensa de gent honesta, de gent treballadora, que s'estima Barcelona i que no vol que l'obliguin a tancar. Moltes gràcies i endavant!